Rubí gaudeix d'artistes, d'escriptors, de creadors, de músics, que la ciutat ha de posar-los en valor. Per fer tot això, us presento l'acabada número 2 a les llistes d'Esquerra a les properes municipals, la Montse Soler. Persones compromeses, amb ganes de treballar i amb la capacitat de tirar endavant els projectes de ciutat. La planificació cultural és imprescindible a la nostra ciutat. Rubí necessita un pla estratègic cultural consensuat amb les diferents entitats i col·lectius del municipi. Un pla estratègic que tingui en compte la diversitat, les inquietuds i els gustos de tota la ciutadania. Fem de Rubí una ciutat creativa, innovadora, moderna, on tothom pugui gaudir de la cultura en totes les seves formes.